Dels motors econòmics de la Llosa de Ranes és la cooperativa agrícola Cristo del Milagro, una cooperativa que compta amb més d'un segle de vida, ja que es va fundar en 1911. Des d'aleshores, molt ha canviat. El seu funcionament, la seva producció, amb la incorporació de maquinària més especialitzada i treballadors més preparats. La cooperativa està des del 1911, ja porta més de 100 anys de vida. Treballem tots els productes agrícoles de la comarca. Estem treballant que entre taronges, quequis i fruita d'estiu estem fent una mitja de més de 5 milions de quilos a l'any. Treballem ja pràcticament tot l'any en diferents productes agrícoles. El que és així en la cooperativa, donem la faena a una mitja de 100 persones entre camp i magasin. Hem de tenir en compte que a part del període de recol·lecció, enviar el que és la fruita, també hi ha un període important de portar el que són les terres, el que són la secció de tractaments, que és també un servei important que estem donant a l'agricultura així en la comarca. La campanya comença al voltant del mes de setembre i sol allargar-se fins a febrer. Així la campanya normalment solen manejar entre 6 i 7 milions de quilos en el que és la infraestructura de la cooperativa, bé en clementines, bé en taronges i en ciruelos i tot. Ara en aquest moment estem fent taronges. Portem la campanya des de setembre fins ara fent clementines i navelines i l'anelates. I és la producció que estem fent. La feina és una tasca en cadena, en la que tots els treballadors tenen un paper fonamental per a que el resultat siga òptim. El procediment d'ací es comença des de la collita de l'arbre, que n'hi ha grans collidors, feina que donem al poble, collidors del poble, perquè facin la recol·lecció, dur-la a l'almacén, passar-la per el dranxer, llevar la taronja, clavar-la a la càmera i fem després de la càmera, a continuació fem el tractament que fem d'encaixar, de confecció i tot a continuació. Primer això, les gavines plenes, ens posem un poquet antes, dos, omplim les gavines i després elles quan venen ja és encaixar. Segons com està la faena, avui ens han posat a les 10, en plena temporada ens posem a les 7, hasta allà a les 6 o les 7 de la vesprà, segons com està la faena. La creació d'aquesta, la nostra cooperativa, no va ser un camí fàcil, però gràcies al treball de la gent del poble i els agricultors es va poder anar formant a poc una cooperativa amb tots els serveis necessaris. Cada vegada estem parlant de fer totes les faenes de poda, d'anar podant, a fer tots els tractaments fitosanitaris i que és un servei important, sobretot a el que és el camp, de gent que no disposa de mitjos per a poder-ho fer, tindré una organització en el poble que la puga gestionar. La cooperativa ofereix també servei de subministraments agrícoles i prestació de serveis. Els clients poden adquirir productes agrícoles i, a més, rebre l'assessorament professional, així com també assegurances agràries i generals i cursos i activitats complementàries que dinamitzen la vida, no sols de la pròpia cooperativa, sinó també del poble de la Llosa de Ranes.